Sí, al final hem anat progressant, hem fet un bon final de pretemporada, l'equip ha guanyat molt en seguretat, en treball amb equip, ha anat agafant la idea de joc i les estructures que demanem, però bueno, hem de tenir els peus a terra perquè la setmana que ve comença la competició i crec que tenim molt de marge de millora i hem de treballar molt. L'important és el dia a dia i dintre d'aquesta base que hem agafat a final de la pretemporada hem d'anar creixent i hem de continuar, no ens podem quedar aquí. Avui l'equip ha estat millor, no?, que el Barbastro en general. És important guanyar, és important mantenir la porteria a zero i intentar tenir joc, tenir la pilota. Hem intentat, la superfície ens ha costat una mica, però hi ha molts partits que s'han de guanyar des de l'ordre, des de la tranquil·litat i a poc a poc l'equip ho va agafant. Al final hem d'estar contents perquè contra un equip que és un bon equip de tercera divisió d'Aragó hem sabut guanyar i hem sabut mantenir la calma. Debut diumenge al camp de la Grama, com veus l'equip davant d'aquest repte de la Lliga? Bé, tenim moltes ganes de començar, al final ja hem acabat la pretemporada, hem treballat fort, crec que arribem amb confiança i es tracta d'aquesta setmana seguir la línia de les últimes setmanes de pretemporada i començar a tope. Des d'aquesta seguretat i aquesta dinàmica que hem agafat al final de pretemporada hem d'anar creixent i diumenge és un partit per anar allà convençuts i amb confiança.